He tardado en saberlo, pero sin ti no puedo vivir. Esperé demasiado para hacer lo que tenía que hacer. Y de rodillas aguanto el dolor de tu ausencia y rezo por mí. Y de rodillas recojo mi corazón, dime qué puedo hacer. Si cada día te espero a ti, si vendería mi voz por ti, me he perdido en un mar de recuerdos y no quiero salir sin ti. Estoy rendida si no estás tú, nada me importa, solo tú. Soy un nadie que busca y no encuentra, soy un ciego total sin tu luz. Si cada día te espero a ti, si vendería mi voz por ti, me he perdido en un mar de recuerdos y no quiero salir sin ti. Estoy rendida si no estás tú, nada me importa, solo tú. Soy un nadie que busca y no encuentra, soy un ciego total sin tu luz. Si cada día te espero a ti, si vendería mi voz por ti, me he perdido en un mar de recuerdos y no quiero salir sin ti. Queda Mestalla, per tant, endavant Mestalla. Digues? Hola, molt bona nit, ja ho podem comprovar. Este és l'ambient de l'afició que està concentrada, vibrant, passant-se-ho fenomenal, vivint amb intensitat esta victòria del València i esta, per tant, quinta lliga del València Club de Futbol. És l'alegria des de l'estadi de Mestalla, que ara segurament es traslladarà a un altre punt calent que, conforme avança la nit, anirà creixent d'intensitat. Ens anem a la plaça de l'Ajuntament, tenim allí, com sempre, com saben, el nostre company Paco Nadal. Endavant, Paco. Això és una festa, això és una bogeria completa. Plaça d'Ajuntament que comença ja a rebre la presència d'aficionats que fins ara estaven congregats en bars, restaurants, cases particulars, mirant la televisió, mirant Canal 9, i fa al voltant de 5 minuts ja s'han decidit, encara que la pluja ha fet acte de presència a València, però no va ser l'obstacle. I tenen aquestes imatges de la porta principal de l'Ajuntament de València, que ha obert totes les seves portes, han set just la seva façana. La bogeria s'ha tornat als carrers de València. En un instant no havia ni un cotxe. Ara mateix està ple de música, que poden escoltar també. El Verola, l'altre company Alberola, crec que es troba allà. És mir de tota la gent, traques, carcasses, Alberola, com vulguis. Efectivament, estem a peu de campanar, a peu de la plaça de l'Ajuntament, i això sembla que és el dia de Sant Josep. Avui més que mai va sonar la traca, i si em permetiu el símil, això és com si haguera tocat la grossa el dia de Nadal a la Comunitat Valenciana. Així que un aficionat, diga com ha viscut el partit, l'ha viscut amb tranquil·litat, amb emoció, com l'ha viscut? Molt bé, perquè este guany l'hem guanyat la Lliga. Visca el València, gràcies. Visca el València, crits així de València, València. Tu m'imagina que no havies nascut l'any 71. Jo no. Quan has vist que guanyava la Lliga el València en guany? En quin partit? Jo des del principi ja estava content, jo sabia que l'anaven a guanyar. I tant que s'havia parlat en guany del Madrid Galàctic, on està el Madrid? Al gol. Anem ara a conèixer l'actualitat que està vistint-se al camp de Mestalla. Tornem de nou a este punt magnífic on així en estos moments estan veient vostès al voltant de 18.000 persones disfrutant, votant, ballant, agitant les seues banderes a favor d'un equip que s'ha posat de nou 31 anys després capdavant d'una lliga que se mereixien després de dos finals de la Lliga de Campions. Ja comencen a eixir els jugadors de València al terreny de joc. Efectivament, companys, així acaba de dir el primer d'ells
aclavadíssim, i continuen així. Resulta absolutament impossible mantenir el sentit de l'oïda davant del clamor de tots estos aficionats que estan rebent als seus jugadors al València dels seus amors. Ahí tenen a Miroslav Jukic, que era l'últim en eixir. La veritat és que l'ambient és... ja sí, ja poden comprovar. A un ben equipat de peluqueria, John Aliu Karev, amb aquest costat tan alegre i tan desenfadat que l'ha caracteritzat al llarg de tot este llarg trajecte de la celebració. I així està l'heroi del tram final de la Lliga, companys. Rubén Baraja, l'home que va començar el campionat lesionat. L'home que va començar el campionat lesionat i que ha arribat a un moment excel·lent de forma al final de la temporada. Amb les seues actuacions, els seus gols han sigut claus també per a la consecució d'esta Lliga. Rubén Baraja, jo diria que la gran estrella del València, algun golet en un moment clau era Adrián Ilier, i així tenim la festa que està vivint Miguel Ángel Angulo i Salva. Salva que comença de davanter titular, Angulo que ha acabat com a titular en esta Lliga. La entrada de Margot i ha posat el seu granet d'arena per aconseguir a poc, partit a partit, punt a punt. Ja hi tenim un dels que també estar en el València ja per l'any 92, amb 20 anys, després se n'anà al Celta, tornar al seu equip de tota la vida, a voltes no ha disputat de la competició. Es un equipo de Valencia. Sí, company, m'escolteu? Respectar el seu ambient perquè vostès podrien sentir i escoltar el que s'està veient a l'estadi del Mestalla quan Fabián allà observen els problemes que està tenint per a mantenir la verticalitat. I els jugadors Joan que es llancen a la piscina pràcticament. I ahí tenim vostès la sorpresa que els avançaven a l'est. Ixos centenars de globus blancs, taronges i negres i Cañizares. Saltava el capità, Santiago Cañizares. A veure si també va a la piscina. La piscina de Rafa Benítez, la veritat era que un home que tenia un bagatge cultural a la seva joventut. Les imatges llevan totalment banyats i no els importa arribar totalment empapats a casa. I el que no tinga llàgrimes, el cel ja les posa de forma natural. Estem tots jocs, els jugadors estan jocs, tota l'afició està joca, però tots estem empapats d'alegria, estem empapats d'emoció, d'il·lusió. La veritat és que és realment impressionant.